Benvinguts a Cardats Games, em tocarà un mando, seguim en Neko. Veus? Així es fa una presentació. A veure si no la primera vegada ho fas bé, hòstia. Espera, faré la Et presentació. presentes tu i llavors et presentes el... Faré la presentació estrella. Bueno, jo estic aquí. Regat d'hòsties estàs. Bueno, doncs això, vaig a buscar els necos que... Els negos. Ei, m'he multiplicat. Vaig a buscar coses que el manco aquest ha perdut. Manco, vaig sobreviure a un parell o tres de trampes sense morir fins al Perquè no final. vas menjar totes. Però vaig sobreviure. Els ocells diuen que no. Si hagués durat un minut menys el vídeo, no hagués mort. Mira. Però què va passar, Què va passar? Què va veure tothom? Què va veure, a veure? I espera un moment, deixa'm posar el temporitzador. Sí, no? Iniciar, què portem? Un minut. Un minutet. No? Un minut. Vale. A veure, cap aquí aquell que tenia allà llarg. Què té llarg? Això. Ah, El vale. pal aquest. Molt... I si haguessis obert la... Bueno, si haguéssim anat per allà, hauríem vingut per aquí després. Ah, la porta aquella? Sí. Ah, bueno, era un tall. Connectava aquesta part. És una connexió una mica absurda, perquè ja tampoc és que hi hagi molta distància, però... Però bueno, un Per parell de fiar trampes t'estalvies. No, bueno, a mi sempre m'agrada més anar per aquí, sobretot perquè així pots pujar una mica de... Ah, sí? Home, sí, Bueno. tenia 7.000 i pico i tot el que faràs de camí ara... objecte. No ho diré. Tot el que faràs de camí ara és... Estarem per pujar pràcticament 2 nivells. A l'esquerra et venia una tia amb un Ja, gos. però si fas així primer te carregues el que te tira... Veus? Primer treus aquest. Vale? Treus aquest. Vale, i llavors vas a matar el que te tira les defenses. I aquest per poc no me'l menjo perquè l'he vist per casualitat allà dalt. I ara un cop ja m'has matat aquests dos, tornes a baixar i tranquil·lament, sense que ningú et tiri bombes, pots guanyar el gos i la tia. O tio, o sigui, la Cosa. bèstia estranya. Cosa. I el gos no ataca? El gos se n'ha anat cap a baix, i Ah. no vol saber res. Perfecte, molt bé. Veus? Objecte, no? Donar objecte, em sembla. Sí. Tio. Que aquesta zona me l'ha fet 40 vegades. Vale, va. Puja amunt, ara toca... 3.000, mira, 3.188 ja. Sí, sí, ja tindrem per pujar però no recuperem. És que aquesta zona és l'hòstia per entrenar. Vale. Vine cap aquí. Còctel. Va. Pam. Bam! Pam, però t'ha que- enganxat. És que em pensava que faria això, no pas l'atac de salt, o que em fa només un. Però bueno, és igual. Si de cas, una poció. Vale, aquí, o mires... Et menges un còctel molotov. Bé, que ho he dit, ves fins al final de la porta i ara que estic jo al mando no ho faig, però bueno, és igual. Mira, ara sí que l'has matat tu. Doncs per aquí... Nyam, nyam, nyam. No, perquè ja ho sé, fas així, esquives, esperes un moment, i ara tranquil·lament... Falles un... Ui. Pensava que t'enganxava. 4.616... Bueno, doncs està bé, no? Mira'l. No, aquest és el... Aquest no... Vale. Jo el veig i me'l menjo. Sí, sí. No, aquest ja l'he vist jo també. Que són els- Just abans de trepitjar-lo, però... Mira. Hi ha un objecte. Aquest té els meus ecos. Però... Mata-la abans que et mati almenys. Tranquil. Sí, sí, tranquil. Vale. 12.000. Rècord, rècord. És una vegada que n'hem tingut més. Sí, sí. Tira'ls un còctel molotov o... No, no, no tenim. Mira. Tenim ja redol. I Vale. aquests ocells són l'hòsties, que no són... No posen cap problema, però tot i així sempre me'n menjo. Un hòstia seva sempre malament. A mi m'han matat. Ai, a mi més un cop també m'han matat. També n'han allà 4 cops que ni els veus a sobre. Jo no els he vist. Ai, Déu meu. Vale, mira. Aquest sí que no l'he vist, em pensava que estava mort. I n'hi ha un o dos. 2. No un. L'únic que... Ah, molt bo el cadàver del... Que té les físiques, que té les... Bueno, està bé que mogui els cadàvers si estan per sobre. Veus? Això ja Clar. està. No agafa falta d'activar, només que activem que ens posem a Sí, sobre. sí, és... Ja baixa. És per si està baix. I aquí em sembla que ho vas agafar ja tot. Hablar? Oyes murmullos en el cementerio. Es casi la hora. Si s'està fent de nit ara.
No ho entenc. Pues sí, aquí fem Pensar que era de nit i s'està fent de dia. Que tu vas dir que es feia de dia. Bueno, vinga. Anem a... Aquest l'he pillat jo, els ecos. Ah, l'objecte. Vale. Jo aniria al sueño i... Pujar a nivell. Si no, perquè estem a 13.000. Fem un tall cap allà i ens veiem a l'ascensor, no? Vale. Doncs fins ara. Que ja... Som-hi, Neko. Vinga, ja som a l'ascensor. Hem pujat un parell de nivells. I... Ho veus o no? Sí, sí, ara sí. Passem d'ell. Vale. Com de la merda. Vale, hòstia. Ah, vale. No, em sembla que no hem de passar més dels ocells. Uf, un justet. No selecciona. Espera't, vale. Ha mort l'ocell perquè... No, cabron que t'ha vingut per darrere. Ah, sí, és veritat. Se't posa negre de seguida la vida amb els ocells. Sí. Ara aquí amb un pont, amb un dels bitxos grossos allà. No hi ha ningú, o sigui... Hòstia. Oh, no hi és. Mira, té ecos. Els de l'intent anterior que no hem gravat. Bueno, bé, bé. Ai, anava... Veus? Havia pitjat esquivar, l'únic que l'he pitjat massa tard i m'ha tocat. Va, objectes. Dos vials, perfecte. Així en gastaré un. Aquí... Si és un si cavall. portés jo el mando m'espantaria perquè algun... Pensaria que algun s'aixeca... Vale. I d'on ha sortit el tiurell? No ho sé, però... Estic pillant molt. Va, el gos és mort. Vale, dos mort. Perfecte. Va. I el gos et dona vials? No. Bales? Fragmento de piedra. Són cavalls. Evidentment. Em pregunto unes... Hòstia, a sobre tot fosc. Per què tens llum si no tens l'antorxa? El No. pogonet de la mà. Bon dia. Pujarem... Voto que surt algú de dalt de l'escala. No. Collons, que Aquí em fos. sembla que hi havia un pa i un cadira de rodes. No aquí on estic anant ara, sinó allà. L'únic que aquí vull anar a buscar un objecte, que sé que hi és. Veurà. Ah, doncs podria haver caigut de dalt, el tio d'aquí dalt. El tio aquell. Que ens ha vingut Sí. per l'esquena. Però aquí, en teoria aquí, veus com que hi ha un objecte. Ah, sí? I no sé si m'he passat algú. Ah, ja hi havia un forat a la dreta, mira. Anava a dir, me sembla que aquí hi havia un enemic. Però veus com hi era? Ah, va, ja està aquí el de la cadira de rodes. Mira. És que em sonava molt que hi havia un pa i un Creu, cadira. aprieta la X. Conocimiento de loco. I balas. Hosti, estic... No! Bueno, Bueno, és és poca baixet i alçada. no t'has fet mal. Tenim molts ecos, no moris. Intentaré. Amunt... Objecte... Hòstia, no hem pujat l'arma de nivell al final. No, no hem pujat de nivell. Ojo injectat en segur, un altre. Vale, va. En tenim ara 4 més un 5 i per pujar de nivell, dos nivells en tenim... n'hem de fer servir 8. De què? D'armes gemeles? Sí. Tenim 4 només. 4 més un d'ara... No, això era ojo. Ah, ojo, va, va. Ui, No era ui, com estic. piedras gemelas de sangre. M'he confós, m'he confós, m'he confós. Això tenen molt mala llet. Tots aquí darrere forats. No és com si no esperés que vol que caigui per aquí. És que això... Hòstia, que maco el castell. O la Primer ciutat. miraré que no vingui ningú. Això és perquè et vingui el tio amb el... Mira. Surtis allà tranquil·lament, et doni un cop de martell i te'n vagis a la merda. Sí. I aquesta zona sempre m'han matat més un cop aquí, Ja t'ho dic ara. I aquí hi ha algú a Aquí n'hi ha l'esquerra. uns quants. Mira. Ah, fiquen allà l'objecte ben maco que el vagis a buscar i et surt el tio per l'esquerra. I per aquí, No, per aquí no. Objecte. A la tomba. No sé, això és... Mira. Hi ha un objecte allà baix. Salta! aquí ja hi vindrem després. Veus? Ja sabia aquí. És que estava segur que hi era aquest. Doncs aquest no sé per què sempre me mata.
Pues no moris perquè tens 8.800 ecos. A veure, no sé. Almenys m'ho preparat, bueno, en aquest joc, no és com el Dark Souls 2, que els enemics fan reaparicions comptades, limitades. No. Això és una putada. Però Jo vaig jugar una vegada a un joc ara que d'aquests... Va. Vaig jugar una vegada a un joc d'aquests free to play, que els enemics apareixien un cop. I si no els mataves en l'ordre normal, a la merda. Perquè l'experiència que et donaven si pujaves una mica de nivell era una merda, i mataves uns una mica més fort, pujaves de nivell, i els que havies d'haver matat quan tocava no et donen res d'experiència. Doncs bé, gràcies. No me'n recordo ara el nom, però hòstia. Allà, vale, ja no hi ha enemics. Igual aquest trunya no es mereix publicitat. No, era publicitat, era perquè la gent no el compri. No, Bueno, no el compri, era... Publicitat la que li fas tu, dic. Era free to play, així que... Va, ui, quasi suïcida. Bueno, no crec que és un mateix, si veies aquí dalt. Hòstia, no me'n recordo el nom ara. Mira, sí. Fa Sembla, tanta- ho dic de veritat, si me passo aquesta zona sense morir ara serà la primera vegada. Bueno, m'he mort una vegada fora de vídeo, però era abans d'entrar aquí. Abans d'entrar a la casa. Ja he vist el tio que hi ha amb els ecos als ulls? Sí, Hòstia! Te l'has menjat, eh? Sí, però no m'ha fet mal. Per sort, però menjat te l'has menjat. No. Sí, aquest no m'ho esperava. És que ja et dic, en aquesta zona no hi vinc mai, perquè és que no hi ha la necessitat de passar per aquí més d'una vegada. Això és per obrir una porta, no? Sí, tot això és per obrir una porta. Aquí a la dreta hi haurà algú? No, aquí no crec. Pues bueno. El que faré serà obrir la porta, perquè aquí hi ha bastants de colossos d'aquests. Passo de vosaltres, com la merda. Aquesta és la d'abans, sí. La que volia jo obrir amb la d'Astral. Sí. No ve ningú. El que faré ara serà... Adeu. No. Bé. No. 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 Haguessis baixat per l'altre cantó. No. Va. Una carrera. Jo vaig mirant el bril. Ja he No tinc fet. gaire els ous. Tinc 11.216 ecos de sang i ho deixarem aquí, no, Neko? Sí, ho deixem aquí. Què passa? Hòstia. Què et passa? A veure, me cas un dena. Doncs ho deixem per aquí i el següent capítol jo començaria directament a la porta aquesta que acabem d'obrir. Va bé. Doncs ens veiem demà. Adeu. Adéu.